Advertència. No som una tele com les altres. No podem fer una campanya com la resta de teles. Siguem clars, el que veuràs en A Punt no ho veuràs en altres teles. Som una tele més pròxima. Som una tele que tu entens i que t'entén. Som una tele més divertida. Som una tele més de poble, més de barri, fins i tot més del teu carrer. Som una tele més teua. El que veus així no ho veuràs en cap altra tele. Un xinès parlant valencià... De categoria internacional. Les notícies del teu carrer, l'oratge que afecta el que tens plantat al bancal, la sèrie amb què connectes d'Esquerem Canal 9, les festes del teu poble, el true crime que reconeixes... A disfrutar con ello. Els valencians pel món que et sonen, els magazins que parlen com tu... Més mudar que un margalló. Veritat que això no ho veus en cap altre lloc? I és que nosaltres, quan veiem una cosa que ens sorprèn, diem una expressió molt valenciana, molt nostra. Això a on s'ha vist? En A Punt, com sempre.